L'Espluga Viva celebra enguany el 50è aniversari. Va ser fundada l'any 1974 per un grup de famílies i joves compromesos amb el laïcisme, la coeducació i la defensa de la llengua i el país. Des de la seva fundació, l'entitat ha jugat un paper important en la formació en l'àmbit de l'escoltisme de noies i nois d'Esplugues, en la defensa de la natura, la promoció de l'excursionisme i l'alpinisme, les tradicions i els costums del país i la cultura popular, a través de diverses activitats i esdeveniments, fomentant la participació ciutadana i la cohesió veïnal. L'Espluga Viva ha actuat com una gran família perquè ha aconseguit que durant aquests 50 anys les diverses generacions que n'han format part s'hagin involucrat en les diferents àrees que avui dia constitueixen l'entitat. El 1990 es va posar en marxa el Centre Excursionista, una secció que promou l'excursionisme en totes les seves modalitats, activitats esportives que ens apropen a la muntanya, des d'un vessant lúdic i de respecte a la natura. Entre aquestes activitats cal ressaltar la col·locació d'una creu de ferro al cim del Gra de Fajol per celebrar els 25 anys de l'entitat, la publicació l'any 2006 del llibre Excursions escollides per Catalunya, obra de gran èxit editorial, i des del 1997 la Caminada Popular a Sant Pere Màrtir. Arrela't és un festival de referència amb més de 10 anys d'existència on hi tenen cabuda una gran diversitat de propostes de música, cançó, dansa de cultura tradicional i popular i en què hi participen els grups més importants del ball folk català. L'arribada de la Flama del Canigó a Esplugues també celebra el 50è aniversari. És una altra fita important perquè Esplugues és el cap i casal de la comarca per repartir la flama a tots els pobles del Baix Llobregat. També formen part de la programació estable de l'entitat el desenvolupament d'activitats literàries, conferències o audiovisuals, com el Pati Blau, l'Abril Literari i Diàlegs sota la sorra.